Avui he plantejat una proposta d'aprenentatge que està plantejada amb l'objectiu de que ells puguin treballar tot el que és la forma, el volum i també l'equilibri. Llavors jo els he plantejat una sèrie de situacions amb diferents elements per tal que ells les visualitzin, les vegin i que a partir d'aquí ells puguin imitar-les. Què estàs fent, Daniel? Un pont. Molt bé. I tu, Maria, què és això que fas? Un far. Un far. I com el fas? Un quadrat i poso un far d'aquests al mig, un triangle, una rodona plana i una rodona. Però el que a mi m'interessa sobretot és que siguin capaços de crear les seves situacions posant els elements de diferents maneres per anar descobrint com interactuen entre elles les diferents formes. Que estigui així i després mirant si es cau o no. I com es treu? Molt fàcil. Si un està molt fàcil, si un està així, doncs fem aquí. Dos ponts, un per del cotxe i un per dels homes. Molt bé.